Em sembla una exageració, però en tot cas, doncs, és evident que d'una broma de mal gust, doncs, la delegació del govern, perseguint les banderes dels ajuntaments, perseguint els acords municipals, o m'hagués agradat que aquest zel i aquesta prurit de perseguir, doncs, aquests trabucaires, que repeteixo, segurament no van tenir el millor dia de la seva vida, però que perseguir amb sancions de tants milers d'euros, doncs m'agradaria veure què és el que fa amb altres actuacions que potser no confronten tant amb el model ideològic de la delegada del govern o del govern espanyol. No? S'ha de ser molt curós amb l'utilització de les institucions, a vegades per protegir només determinats fets i no pas per tenir amb una equanimitat i perseguir també altres situacions com les que de tant en quant sents per la xarxa o sents en determinades manifestacions de determinats dies de l'any a Catalunya.